Anem a fer un swing ara. Anem a fer un tema que es diu 555, que aquí ho sento, però he de tornar a citar a Víctor Oller, l'arranjador de la banda. Igual que abans, va venir un dia, mira, torna, fem un tema. Ja, i a més ja l'has acabat, així que estem obligats a tocar. Marxa a tope. A tope, tope. Como dicen los jóvenes. Va ser un tema, això, que he dit abans, un tema que es diu 555, però no de números, sinó de cantar. 555. Difícil de ballar, amics.